Rebem-nos el president i la vicepresidenta del club i tots els sponsors amb un fort aplaudiment, sisplau. Els sponsors són Servisco, Número Bolina, Don Relax, Dental Mercè Segarra, Urban Solutions, Benzinera Bonària, Tintoreria Pisol, Inet Pons, Don Bus, La Veu de Bonària, BBVA, MIPS, ADC Baker, Evans, Industrial Brasil i Fàtima. Un fort aplaudiment per tots ells i els jugadors estan entregant el reconeixement. Som-hi! Ens ajuntem tots juntets per fer aquesta foto aquí conjunt al centre de la pista i agrair també tots els sponsors com són Pintures Planell, Records Planell, Club Gaia Noia Menor, McDonald's, Transvisa, Opel Motorcat, Comercial Uno, Toyota, Sinorcel, Cortino Espinós, Represa Autoescoles, Asfalt, Dinàmica Esports, Tending Ponts, Helena Ferró, Elm, Global Salut.